El pressupost ordinari de l'Ajuntament i les inversions per al 2014 és de 166,6 milions d'euros. Significa un increment de 5,7 milions respecte al passat exercici. Aquesta variació surt, per una banda, de l'increment de l'impost de béns immobles, el rigor en els padrons, l'aportació de la Diputació, 2,2 milions, i la participació en els ingressos de l'Estat, 1,7 milions d'euros més. Per altra banda, baixen significativament les aportacions de la Generalitat, 2,2 milions d'euros menys i que sumen un total de 21 milions d'euros que el govern català deu i l'Ajuntament es planteja reclamar via contenciós. Segons l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, aquests milions d'euros es reparteixen en funció de les prioritats i línies estratègiques de l'Ajuntament. Aquest pressupost, doncs, molt clarament, el pressupost del 2014 és coherent amb les tres grans prioritats municipals. I per aquest 2014 doncs, posa l'accent, com deia, doncs, en la dinamització de l'economia terrassenca, en la millora de l'espai públic i en els serveis a les persones, és a dir, en tot allò que ens permet realment doncs, ser una autèntica ciutat del benestar i fer-ho doncs, sobretot amb l'esforç just i amb l'esforç equitatiu de tots els ciutadans i de les ciutadanes. Vam demanar un petit esforç en l'increment doncs, de l'IBI en aquest cas, i això doncs, es veurà traduït en millors serveis i en més polítiques realment doncs, que beneficien sobretot aquells col·lectius que més ho necessiten. Aquest és el nostre concepte a l'hora de governar, aquest és el nostre concepte de ciutat del benestar. Així, a promoció econòmica es destinen 10 milions d'euros. És la partida que més creix, un 21%, per fer polítiques actives d'ocupació, projecció de la ciutat i innovació, per exemple. En polítiques socials i serveis a les persones s'hi aboquen 52 milions i mig d'euros, bàsicament per serveis socials 13,3 milions, educació 21 milions i mig, o cultura i esports 8,1 milions d'euros. En planificació urbanística i territori es gastaran gairebé 57,6 milions d'euros i en participació ciutadana i serveis centralitzats 26,8 milions d'euros. A banda del pressupost ordinari destinat a la millora de l'espai públic, de l'apartat global d'inversions, 7,7 milions d'euros, s'hi destinaran 2,7 milions més. Ballar ha explicat que en els últims exercicis s'havien ajustat molt a aquestes partides i que ara necessiten una injecció de recursos per dignificar espais. Ballar assegura també que l'Ajuntament gestiona amb austeritat i seriositat aquests diners públics i que redueix l'endeutament a raó de 15 milions d'euros per any, 60 milions durant tot el mandat. Això també és una mostra de solvència, honestedat, estabilitat i transparència, ha conclòs. Els serveis municipals estan treballant amb serveis jurídics per veure com hem de presentar tota aquesta documentació. Ja han començat les obres de reparació i consolidació de la xemeneia del Vapor Busquets, ubicada a la plaça Salvador Espriu. El mal estat en la que es troba ha fet que hagin aparegut diverses esquerdes que han de ser corregides amb aquests treballs d'un mes i mig de durada. Els operaris treballaran tant a la base com en l'element vertical. Es reforçarà i tractarà les parts de la paret que estiguin en pitjor estat. A més, es netejarà i es farà una protecció general de la xemeneia. L'actuació afectarà la instal·lació de l'enllumenat, consistent en el focus i l'engrellat metàl·lic que es troba a l'interior. Amb aquestes obres també es crearà una protecció contra la pluja i es consolidarà la part superior de la xemeneia. La xemeneia del Vapor Busquets té una alçària de 8 metres, ja que la part superior va quedar escapçada i no es va poder conservar sencera pel seu estat ruïnós. El sindicat Comissions Obreres ha denunciat la situació de col·lapse que es viu des de finals de l'any passat en el servei d'urgències de l'Hospital Mutu de Terrassa. Segons el sindicat, l'increment de malalts de grip està desbordant urgències, fins al punt que en algun moment s'han hagut d'habilitar fins a 15 lliteres en els passadissos del servei. Una situació excepcional que provoca malestar entre els pacients, mentre que els professionals no poden desenvolupar correctament la seva feina, sempre segons la versió dels representants dels treballadors. Comissions Obreres també diu que per fer front a aquesta allau de malalts, l'empresa de mútua s'ha vist obligada a reobrir la planta 12, tancada des del darrer expedient de regulació d'ocupació. També denuncia que els treballadors estan desbordats i que s'han hagut de denegar permisos laborals que ja estaven concedits per tal de reforçar el servei mèdic. Per la seva banda, des de Mútua de Terrassa expliquen que el servei d'urgències de l'hospital està aquests dies en una situació de força afluència, un fet que consideren propi d'aquestes dates.
Segons han apuntat, cada hivern acostuma a repetir-se aquesta situació. Per aquest motiu, asseguren, s'ha obert una planta que normalment està tancada i s'estan posant tots els mitjans possibles per normalitzar la situació. Un informe del síndic de Greuges denuncia el mal estat dels calabossos d'algunes comissaries locals. Entre les que estan assenyalades hi ha la de la policia local de Rubí. Tant els responsables del cos com l'Ajuntament es mostren sorpresos per les conclusions a les que ha arribat el síndic i matisen que es tracta sovint de generalitzacions. De Rubí, l'informe diu que el temps de detenció de mitjana supera el mínim imprescindible. L'any passat van tenir 82 detinguts, abans tenien més perquè no estan els Mossos i van arribar a tenir més de 400 en un any, però que la mitjana de les detencions són 5 hores i mitja, que és més o menys la mateixa mitjana que tenen els Mossos. El síndic també recomana situar l'Armer fora de la zona de custòdia. M'ens ha estranyat el fet de dir l'Armer, que sí que reuneix totes les condicions de seguretat i dels protocols que hi ha, que la gent doncs, ha de deixar l'arma un cop que està el detingut, quan no es fa així, perquè el detingut s'entra per la part posterior amb vehicle amb empara, els agents deixen l'arma a l'Armer i després entren al detingut. D'altra banda, l'informe apunta que un dels dos vàters no està prou resguardat de la vista de terceres persones. I això tampoc és cert. Per motius de protecció del mateix detingut, que a vegades doncs, hi ha intents de suïcidi i demés, doncs cal que es pugui veure i només ho podria veure la persona que fa la custòdia. El policia que fa la custòdia sí es posa al final del passadís. L'Ajuntament ha tingut coneixença d'aquest informe a través dels mitjans de comunicació i anuncia que remetrà una resposta al síndic. També recorda que mai ha rebut cap queixa de l'estat dels calabossos. Hi ha un dret que tenen els detinguts, que és l'habeas corpus, que és quan es veuen que es poden tenir infringides les seves condicions personals, portar-los la policia directament al jutge com a queixa de quines són les condicions que hi ha als calabossos de Rubí. I això mai s'ha produït amb Rubí. Tot i així, la policia local de Rubí accepta les recomanacions del síndic, com per exemple la instal·lació de cartells informatius i d'un pulsador a la porta de l'àrea de custòdia. Jornada reivindicativa aquest dissabte dels iaioflautes de Terrassa. Sota el lema Salvem les pensions, el col·lectiu ha organitzat una fira d'entitats a la plaça Vella per donar a conèixer les conseqüències de la nova reforma del Partit Popular sobre les pensions. Han denunciat que el seu poder adquisitiu baixarà aquest proper any i el següent al voltant d'uns 30 euros mensuals. El govern espanyol, a través dels pressupostos generals de l'Estat, va anunciar una pujada de les pensions del 0,25%, però els iaioflautes asseguren que l'increment té trampa, ja que l'IPC pujarà per sobre d'aquest augment. Això no és una reforma, sinó que és una trampa i és una estafa. La reforma de les pensions viola l'article 41 de la Constitució espanyola, que diu: «Els poders públics mantindran un règim públic de seguretat social per a tots els ciutadans que garanteixi l'assistència i prestacions socials suficients davant de les situacions de necessitat». Els iaioflautes han criticat que els seus fills i nets es vegin abocats a contractar pensions privades per subsistir en el futur i han destacat que l'actual sistema de pensions és un dret que no els ha regalat ningú. Que s'estan ficant massa en les pensions i que les estan destruint, i el que volem és que la gent reaccioni i a veure el que podem fer. Si, per exemple, amb els partits polítics, que si podem lograr que es comprometen a retirar aquesta llei quan el PP perdi la majoria absoluta, com han fet amb l'ensenyament i amb la sanitat, doncs amb les pensions igual. La fira ha comptat amb paradetes informatives de diferents partits polítics en contra de la reforma de les pensions, així com de diverses entitats. La jornada ha tingut també actuacions musicals de corals terrassenques. Les rebaixes han començat amb bon peu pels comerços del centre de Terrassa. La majoria de botigues han decidit obrir aquest diumenge i intentar aprofitar l'impuls de les rebaixes després de la campanya de Nadal. Tot i les bones previsions, des dels comerços s'assegura que des de fa uns anys ja no hi acostuma a haver una febre per les rebaixes que acumulava gent a les portes de les botigues. Això es deu, en part, que els descomptes han arribat una setmana abans de Reis i que durant tot l'any ja es troben ofertes de tot tipus per tal de captar clients. Portem des de que va començar la rebaixa, sense parar, molta gent,
La gent té ganes de comprar, també, que és molt important, i més ara, la rebaixa, no?, també. La veritat és que s'ha notat molta venda. Ha sigut com més escalonat el tema. Normalment, després de Reis, era un boom i el primer diumenge, i bueno, ja ho veieu ara, per exemple, a l'hora que és, i ja feia un moment hi havia tres persones, però ara no n'hi ha. S'ha anat venent, però així, més escalonat. Pues aquest any, la veritat és que el primer dia de rebaixes va ser... Bueno, jo fa gairebé 3 anys que estic aquí i ha sigut el més fort de tots. O sigui, vam vendre moltíssim i bueno, ja no tinc gènere. Vull dir que això és que aquest any han sigut molt bones. En un dels diumenges en què està permesa l'obertura de botigues han estat poques les que no han aixecat la persiana. Les que sí que ho han fet esperen poder millorar les vendes respecte a la campanya de Nadal. El Terrassa Futbol Club s'ha retrobat amb la victòria després de no fer-ho en els últims 3 partits. Els de Miqui Carrillo han guanyat aquest diumenge per 1-0 al Manlleu, un dels equips més en forma de la Lliga. Tot i el triomf, el conjunt agarenc es manté a 2 punts dels llocs de play-off, però guanya una posició i és 5è. Amb la bona notícia de veure Gallar i Mario sobre la gespa, tots dos eren dubte abans del partit, ha estat el Manlleu el primer a aproximar-se a la porteria d'Ortega. Manel Sala, el pitxitxi de tercera, ha xutat desviat. En canvi, el Terrassa no ha desaprofitat la primera gran ocasió. Jaime és objecte de falta i ell mateix s'ha encarregat d'enviar la pilota per tot l'escaire als 10 minuts. Sergi Pérez, a la sortida d'un córner, ha pogut ampliar les diferències però ha rematat de cap molt alt. La lesió de Manel Sala als 25 minuts ha condicionat el joc ofensiu dels visitants, que pràcticament no han generat perill en tot el partit. En el segon temps, el domini dels terrassencs ha estat molt evident. A l'equip de Carrillo només li ha faltat definir en l'última passada o a la rematada a porteria. La més clara ha estat de Gallar, que no ha aprofitat una clara ocasió en un refús en curt del porter Ivan. L'equip m'ha donat molta tranquil·litat respecte que estava el partit molt controlat, s'ha jugat bé, s'ha controlat el ritme del partit, quan s'havia de córrer s'ha corregut, que si no hem parat el partit. Jo, la veritat, des de fora he estat bastant tranquil quan vas 1-0, no? Sempre tens aquesta por de que puguin empatar, però l'equip ha estat un bon... No sé, molt ficat, molt seriós, tàcticament molt bé, i bueno, m'ha donat tranquil·litat. Tot pot passar, no? I quan guanyes és fàcil dir-ho, no? Però l'equip avui m'ha agradat molt. Pedro García, després de molts mesos lesionat, ha jugat els últims 5 minuts. Diumenge, el Terrassa visitarà la Pobla de Mafumet. El Sant Cristòbal continua complicant-se la permanència a la primera catalana, després de sumar aquest diumenge una nova derrota, aquest cop per 3-2 al Camp del Vic. I això que els de Paco Maestre s'han avançat en el marcador. Néstor ha aprofitat una pilota morta dins l'àrea per fer el 0-1 al quart d'hora. Però l'alegria parroquial ha durat ben poc. Puig de Zens, 3 minuts més tard, ha fet l'empat amb una gran rematada de cap. 2 gols de Roger Segalés en el segon temps han posat el partit coll amunt per al Sant Cristòbal. El primer en el minut 58, en una acció d'autèntic killer dins l'àrea petita. El 3-1 ha arribat 5 minuts més tard, en un xut molt ajustat des de la frontal. Borja Zaplana, al contracop, ha donat emoció al partit, fent el segon dels agarencs en el minut 71. Tot i jugar els últims minuts amb superioritat numèrica per l'expulsió del local Pol Coll, el Sant Cristòbal no ha pogut emportar-se cap punt. La millor ocasió ha estat per a Pablo Prieto en el tram final del partit. Últims de la classificació, amb només 7 punts, els parroquials ja es troben a 10 de la salvació. Diumenge, els de Maestre reben la Junquera al municipal de Can Anglada. El Club Natació Terrassa ha guanyat aquest dissabte la piscina del Catalunya per 9-17 i es manté segon en partit corresponent a la 10a jornada de la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo. Un triomf contundent i contra un rival incòmode que s'està jugant les seves opcions de classificació per a la Copa del Rei. Només durant el primer quart, el conjunt barceloní ha pogut plantar cara al natació amb els gols de l'hongarès Mate Balatoni, autor de 5 dianes en aquest partit. Ha estat a partir del segon parcial quan els de Dani Nart han aconseguit marxar en el marcador gràcies a la seva solidesa en defensa i al seu encert en atac. Els gols d'Abraham Alcaide, Ricard Alarcón, Sergi Mora i Òscar Aguilar han permès al natació marxar al descans amb un favorable 4-7. A la represa, els agarencs no han baixat la seva intensitat i han continuat posant setge a la porteria del Catalunya.
Un parcial 2-4 en els primers minuts del tercer període ha acabat sentenciant el partit per a una natació que ha tingut en Òscar Carrillo, amb 4 gols, el màxim realitzador del seu equip. Jo crec que el resultat final tampoc no s'ajusta molt al que hem vist a la piscina. El Catalunya ens ha obligat moltíssim, hem hagut d'estar molt, jugar molt concentrats, han jugat amb molt moviment, han tingut una clara vocació ofensiva i aquí doncs, nosaltres quan aconseguíem defensar doncs, jo crec que hem desequilibrat en les sortides del contraatac i bueno, amb això és on jo crec que ha sigut més determinant. Hem aprofitat el fet que ells jugaven amb molt de moviment en atac per contestar sobre els seus errors. El Club Natació Terrassa torna amb força a la competició després de l'aturada nadalenca. Dissabte visita el CUE al Concepción de Madrid en el partit que tancarà la primera volta pels agarencs. Desenes de persones feien cua a l'entrada del Centre Cultural Social aquest dissabte, una imatge que s'ha repetit durant tota la tarda, ja que la seu de l'entitat s'ha quedat petita per acollir l'últim dia de Quinto. Els lloros han cantat des de les 6 de la tarda fins a la 1 de la nit, i és que la darrera de les 17 sessions que s'han fet al llarg d'aquestes festes de Nadal ha estat una mica més festiva que la resta. Actuacions de música en directe, regals, partides gratuïtes i una afluència de gent que ha desbordat el bar han servit per posar punt i final a les sessions de Quinto. Fa bastants anys, potser uns 15-20 anys, que es fa aquesta gresca, que és l'últim dia, i vam mirar que fos una mica diferent que un dia normal de Quinto. O sigui, donant regals, donant molt més premis que normalment i, sobretot, posant-los molta música, que és el que a la gent els agrada, no? La música. El coordinador del Quinto del Social, Esteve Garrigó, ha destacat que enguany han tingut més afluència de públic que anys anteriors. La jornada de dissabte, per exemple, ha plegat més de 600 jugadors. Aquest any hem fet 17 sessions, començant el 14 de desembre i acabant avui 11 de gener, i una valoració molt bona perquè ens ha vingut molta més gent que l'any passat. Hi ha hagut dies molt bons, com Nadal, Sant Esteve, un dissabte i un diumenge que era 28-29, hi ha hagut molta gent, vull dir que estem molt contents que ens ha vingut molta gent. El Centre Cultural El Social acull les sessions de Quinto des de fa gairebé 50 anys i s'ha convertit en el Quinto amb més tradició i públic de la ciutat.